Aquesta és un avió que l'hem fet amb Lego i quan explico l'espai, doncs fa voltes i quan explico la bandera, espada. També en les peces de Lego hem fet les ales. També si vols posar una altra més aquí, també la pots fer. Doncs jo recomanaria que si ho feu, doncs que ho féssiu perquè no costa molt per construir, però a mi m'agrada molt.